Hola, benvinguts a aquesta nova sessió de Power BI. En aquesta sessió el que farem serà aprendre com podem crear les diferents visualitzacions que tenim en Power BI. La idea és crear una sèrie d'objectes, una sèrie de visualitzacions per començar a explotar les dades, a crear els nostres quadres de comandament, poder crear aquells objectes, aquelles visualitzacions que ens permetin veure què ho més a VentureWorks. Recordem que tot el que explicarem a partir d'ara funciona i funcionarà gràcies a que en la sessió anterior vam crear el nostre model. Recordem que teníem una taula de fets, en aquest cas la taula de ventes, i una sèrie de taules dimensions. I d'alguna manera tenim el nostre diagrama fet. Sí? Per tant, com que el nostre model en principi és correcte, les visualitzacions també ens funcionaran. Bé, anem a començar per la visualització més senzilla que tenim en Power BI. És una visualització de dades. Llavors el que farem serà crear una taula. Tenim diverses maneres de fer-ho. A cada pas que vagi fent, aniré fent un mètode diferent. Començo pel primer. El primer mètode seria dir, mira, aquí tinc el que serien la galeria que en diu d'elements visuals i vaig a seleccionar l'element taula. Selecciono, clico taula i automàticament m'apareix l'objecte taula. I ara el que tinc que fer és aplicar les variables a aquest objecte. Ho faré des del mateix menú que m'apareix des del propi objecte. Sí? Tenim l'objecte, m'apareix aquest menú i ara dic, mira, aquí vull afegir, per exemple, vull saber quants productes tinc de cada categoria. Doncs bé, seleccionem la taula de productes, selecciono categoria, afegim una altra variable. Aquí ho tenim. Hi ha un detall, tanco, abans de continuar, que personalment no m'agrada, que és que en aquesta última versió de Power BI, quan es fa més gran l'objecte, fixeu-vos, quan parlem d'un objecte, clico, aguanto, arrossego, és com si fos molt semblant si teniu coneixements de PowerPoint, sí? El puc fer més petit. Llavors, la diagonal, sí? Per les boletes podem canviar les dimensions de l'objecte. Quan faig més gran l'objecte, la columna agafa l'amplada de l'objecte. A mi personalment no m'agrada aquesta manera de treballar, però no puc fer res, perquè en aquestes noves versions no ha sortit cap JSON ni ha sortit res que puguem canviar-ho. Per tant, no em queda més remei que des de l'apartat de format, recordem que el format és el vestit, el que veiem, el tipus de lletra, el color, la grandària. Doncs des del format tenim una propietat, ara us la diré exactament, a veure que està per aquí, que està a l'apartat de, sembla que valors predeterminats, no, me l'han de posar valors, a veure, on te l'han posat aquesta propietat, capçaleres, sí, aquí capçaleres, aquí. Amplada automàtica. Personalment no m'agrada, la desactivo. Permeteu-me que la desactivi. Vull ser jo que vull controlar si vull més ample o no la meva columna. M'empipa molt que la faci gran, sí? Per tant, cada vegada que faci un objecte la tinc que anar desactivant, Ja veurem altres mecanismes o altres mètodes. Però, en fi, tanco. Ja he aplicat categoria, sí? I ara, d'alguna manera podem dir, ara volem veure quants en tenim de cada. Quants? Un número. Bé, puc aplicar-ho des d'aquí, sí? Suggerències i aplicar ara, dir, bueno, vaig a comptar, doncs, per exemple, de la taula de productes, la PK. Selecciono PK i ens apareix per cada categoria amb el seu PK. Però clar, no ens han demanat això. Ens han demanat quants productes de cada categoria. Bé, d'entrada vull fer una diferenciació, que és comptar diferent i comptar. Si jo tinc A, B, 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 sí? Comptar, resultat 5. A, B, B, B. En canvi, comptar diferent, resultat 2, A, B. Sí? Com que estic en una PK, m'és igual comptar diferent que comptar. Sí? Jo en aquest cas faig servir un comptar. Fixeu-vos què faig. Dic, la variable PK, botó a dreta, vull que facis un recompte en aquest cas, sí? Que seria el comptar. Clico recompte i em diu, doncs mira, aquí ho tens. Tens en total 35 accessoris, 125 bicicletes, 48 de roba, i 189 components, que sí que està bé. Algú pot dir, home, per què ho saps tu? Per què està bé? Bé, recordem que a la sessió anterior us vau apuntar amb un paper productes 397. Per tant, aquí ho tenim, 397. Recordem que ni el BI no ens dirà en cap moment, que ho tens malament. No, ell donarà un resultat en funció del que fem. Hem de ser nosaltres que hem d'interpretar que el resultat que ens està mostrant és correcte. I en aquest cas ho sabem, perquè sabem que ens va donar 397. I en el paper vam apuntar 397. Bé, no m'agraden aquests noms, per exemple, des d'aquí que també podem fer-ho, posem categoria en majúscules, quedarà més maco, farem sempre igual, categoria, i aquí li posarem num. En aquest cas, si m'ho fa bé, doble clic, ara.
i aquí poso num. Num punt. Fantàstic. Ara no m'ho ha agafat. Això passa a vegades, si volem córrer massa, fiqueu-vos que no m'ho ha canviat, torno a fer-ho, perquè m'agrada molt més anar més a poc. Num, punt, a veure si m'ho fa bé ara, clico aquí dalt, per exemple, ara sí, perfecte. Bé, doncs ja tenim el nostre primer objecte, que és, en aquest cas, podem determinar productes, podem anomenar-ho, productes per categoria. Després parlaré d'algunes propietats, intentarem explicar propietats que ens poden ser interessants per triar com volem que sigui el nostre objecte. Sí? Ara, de moment, ja hem fet el primer objecte. Categoria, i sabem que tenim 397. Anem a fer el mateix ara, amb un altre mètode, però amb subcategoria. Està clar que per molt que jo determini la subcategoria també m'ha de sortir 397, perquè són els productes que tinc. Ara ho faré d'una altra manera. Directament me'n vaig a dades, al primer icona, selecciono subcategoria, arrossego i automàticament ell, fixeu-vos que em determina la taula. Torna a passar igual, La meva taula tinc aquesta propietat de fer més gran, vaig a desactivar-la també, faig directament, me'n vinguen aquí, ara ja sabem que es troba, en aquest cas, a capçaleres de columna, tiro avall i desactivo l'amplada automàtica. Perfecte. No. Tinc ganes d'aquesta propietat, me la treguin ja, i no, de moment no hi ha res a fer. Vale, ja tenim la subcategoria i vaig a fer el mateix ara. Directament vaig a afegir, ara ho faré si cas ho farem des d'aquí ara, des de la compilació, fixeu-vos que des d'aquí també puc afegir, en aquest cas, de la taula de productes, el producte PK. I passa exactament el mateix. I ara, perquè veiem que dona el mateix, estic en una PK, no es pot repetir i és d'entrada obligatòria, faré servir el recompte diferent. Ara que m'aparto jo mateix, que si no, no em veig, aquí, recompte diferent. M'ha de sortir el mateix, no pot canviar 397, fixeu-vos. Per tant, canvio noms, subcategoria, ho faig des d'aquí, subcategoria, i aquí també posarem num. Puc fer així, o puc fer botó a la dreta, per aquí tinc un canviar nombre, canviar el nom d'aquest element, tinc enrere, vaig a poc, que m'ho agafi bé, num, punt. Aquí ho tenim. Canvio aquí, perfecte. Fixeu-vos que ara tenim els productes, sí, els 397 productes, per les diferents subcategories. Clar, algú pot dir, bueno, està molt bé, has fet dos objectes, dos taules, sí, després posarem títols. Fixeu-vos que tenim dos elements i la gràcia que ja tenim en Power BI, una cosa positiva. Els objectes interaccionen entre ells. Més endavant algú dirà, i si no vull que interaccionin? Ja en parlarem. Però ara com ara, fixeu-vos que si jo dic, escolta'm, quines bicicletes tinc? Selecciono bikes i automàticament em diu, doncs mira, de bicicletes en tens 125 i en total en tens 38 de muntanya, 65 de carretera i 22 de turisme. Clicant a la categoria, automàticament m'ha filtrat les subcategories. Ho torno a fer-ho, per exemple, amb accessoris, clico accessoris, i aquí em diu els 35 accessoris que té. O la roba que té per aquí, roba, doncs mira, aquí ho tenim, jersei 16, té els pantalons. Fixeu-vos com filtra a partir de la categoria. I algú podria dir, David, llavors si selecciones una subcategoria, et filtrarà la categoria des de la subcategoria? Sí, també. Per exemple, si agafo aquí bicicletes de muntanya, automàticament em filtra per bicicletes. O sigui, hi ha el que en diem una interacció entre els diferents objectes, en aquest cas, de la pàgina. Ja parlarem si algú ara em digués, i si vull que hi hagi interacció entre diverses pàgines? I si vull... Bueno, ja ens anirem fent preguntes. Ara com ara, inicialment, sabem que hi ha interacció entre els objectes de la mateixa pàgina. I l'únic que hem vist ha sigut taules. Sí? Anem a fer una altra taula, vinga. Farem color, per exemple, però faré servir un altre mètode. Selecciono aquesta taula, no? És una taula, faig un Ctrl-C, Ctrl-V, i algú pot dir, home, vale, molt bé, molt intel·ligent, has fet dues taules que són exactament idèntiques, correcte. Però ara dic, mira, d'aquesta segona taula me'n vaig a les propietats, sí? I dic, vaig a canviar categoria, per exemple, per color. Ara ja tinc els 397 objectes, els 397 productes, però per color. Per tant, ara podria dir, de la categoria de bicicletes, sí? I de la categoria de bicicletes de muntanya, doncs mira, en tens 19 de negres i 19 de platejades. Comentari, si algú està provant, o al mateix ritme que jo estic fent ara aquesta gravació, pot dir, hòstia, a mi no em surt. He clicat al control. Ara que he volgut canviar d'objecte, per mantenir el primer filtratge, he clicat, en aquest cas, a bicicletes,
control bicicletes de muntanya i automàticament m'ha sortit el color. Desactivo, faig el procediment a la inversa, ja tinc d'alguna manera els 397 productes en els 3 objectes. Bé, anem a... Aquest és l'element més bàsic, les taules. Algú podria dir, vale, molt bé, anem a fer matrius, si cas, anem a intentar complicar una mica més, sí, creant matrius. Ara, quina és la diferència entre una taula i una matriu? Bé, fixeu-vos, vaig a començar des de 0, si cas, la matriu. Torno a posar cap aquí. Començo des de 0, la matriu. Agafo, per exemple, categoria. Perfecte, fins aquí el mateix. Vaig a desactivar aquesta propietat. No hi ha manera, pel que he estat llegint, de poder-la aplicar d'alguna manera automàtica. Fora això. Ara, vale. I ara el que faig és dir, vale, molt bé, ja tens, en aquest cas, les categories, i ara vull afegir, ho faré des d'aquí, si cas, fixeu-vos que puc anar jugant o bé des d'aquí o bé des del menú de compilació, sí? És exactament el mateix, sí? Personalment treballo molt des d'aquí. Per què? Perquè és com es feia antigament. Però sí que reconec que si estem començant pot ser molt pràctic des d'aquí, perquè ja et selecciona l'objecte en el qual vols aplicar o vols afegir alguna variable o aplicar algun format. Per tant, és molt pràctic, El que passa que ja veureu que, bueno, a vegades ho faig des d'un lloc, a vegades ho faré des d'un altre lloc. És independent. Mira, ho fem des d'aquí. Afegim ara subcategoria. Me'n vaig a productes i diu, va, anem a afegir subcategoria. Aquí ho tenim. Vale, algú dirà, home, David, el que t'ha fet és, tens aquí les categories i aquí les subcategories. I ara m'afegiràs, en aquest cas, ho fer des d'aquí, el producte APK ja el comptaràs. Efectivament, vaig a fer això. Agafo el producte APK, sí? Aquí el tenim, marcat. Ara, perfecte. I ara el que haig de fer és fer un recompte, per exemple. No m'ho deixa pujar això, que a vegades em trobo que em surto jo per aquí al mig. Recompte, vinga, vale. Clar, els 397 ja ho pot dir, home. Què vols que et digui? Vols dir que això és una matriu? No, és una taula, fixeu-vos, Taula. Però ara li dic, passa'm una matriu, passa'm aquest objecte, fes-me que sigui una matriu. Clico matriu i dius, ai, no m'agrada això, tinc categories, aquí tinc les subcategories, em queda una cosa estranya, correcte? Perquè ara tenim files, columnes i valors. Però li dic, escolta'm, la columna no la vull, ho vull com a fila. I automàticament, fixeu-vos el que us apareix. Anem a posar ben posat, també aprofitem, fem bé les coses. Categoria, doble clic. Categoria. Aquí posem subcategoria. A veure si m'ho agafa. A vegades no hi ha manera. Botó a la dreta. Vinga. Subcategoria. I aquí posem num, també. No hi ha manera, Avui no tinc el dia. Canviar el nom d'aquest element. A veure si no m'ho ha tret. A veure, un segon del res. Poso per aquí al mig perquè m'estic fent més nosa. Aquí, ara. Canviar el nom d'aquest element. Vale. Fora. Num. Vale, perfecte. Fixeu-vos, tinc els 397, algú pot dir, home, a veure, David, tampoc no n'hi ha per tant, perquè t'ha sortit la ratlleta blava, que aquí no tenies com a taula, i t'ha sortit aquí un símbol més que entenc que és la vista esquema molt semblant a com tindríem amb un Excel, correcte? Però fixeu-vos el bo del cas, bicicletes. Automàticament ara visualitzo per cada categoria les subcategories. O sigui, aquí teníem taula, en una taula únicament tinc columnes, però amb una matriu ja tinc files i columnes. El que he fet ara és, no he aprofitat la propietat columna, però sí que he agafat i he aprofitat de poder posar dos variables com a fila i em fa l'esquema. Clar, en aquest sentit aquí és molt més potent. Sí? Ara, algú pot preguntar, i què fem? Quan fem servir dos taules o quan fem servir la matriu? Com vulgueu vosaltres. Depèn del que vulgueu visualitzar. Sí? Per tant, ja tenim aquí una matriu. Vale, fantàstic. Anem a veure una altra. Vinga, per exemple, ara anem a complicar-ho una miqueta més. Vaig a fer el següent. Agafo aquesta matriu, faig Ctrl-C, Ctrl-V, me la poso aquí sota, faig així, la baixo una miqueta, la faig una mica més gran, i ara, fixeu-vos que li vaig a dir, Vaig a dir, escolta'm, posa'm com a columna el color. Em vaig a dades, vaig a arrossegar el color com a columna. Fixeu-vos, tinc 397 productes i ara ja tinc que les bicicletes de muntanya, bicicletes de carretera, en aquest cas n'hi ha 24 negres i 27 de vermelles. Sí? O sigui, fixeu-vos com d'alguna manera ara tinc molta més informació
que també ho trobaria, si anés marcant, en aquest cas m'ha de quadrar, si vinc aquí i dic bicicletes estan fent de carretera, doncs aquí ho tinc, 24, 17 i 14 de grogues, no m'havia fixat que també en tenim 14 de grogues, o sigui, tot ens ha d'anar quadrant, no pot canviar, sí? O sigui que d'alguna manera la idea és que ja tenim taules i matrius. Aquests són els dos objectes bàsics, sí? Per visualitzar dades. Podem complicar, i ara anirem complicant. Però si cas, abans de complicar-ho més, anem a parlar una mica de les propietats que tenim. Anem a parlar de les propietats que tenim de taules i de matrius, perquè això és una mica lleig. Si em permeteu, simplement ens han ensenyat en el fons a arrossegar i a posar 4 coses. Anem a veure què podem fer. Mira, me'n vaig a la matriu, me'n vaig a la taula, en aquesta taula d'aquí, i a taula, quan anem al menú, quan seleccionem l'objecte taula i ens anem a la propietat de format, aquí tenim una sèrie de propietats. No les explicaré totes, sí? Podria estar, si no, realment estaria una hora explicant propietats. Explicaré les més importants, les que considero que, bueno, fer alguna, això fa això, allò fa allò, mirarem de fer algun exercici de colors, però la idea és que aquí sí que us convido a anar provant cada propietat que va fent. Després faré un exemple del que vull que feu, sí? Però jo no les explicarem totes, no tenim tant de temps com per explicar-ho tot. Coses interessants explicaré, per exemple, un títol, pot estar bé, vaig activar el títol, i ara aquí com a títol podem poso taula, perquè és un objecte taula, i aquí simplement posem productes per categoria. Productes per categoria. Perfecte. Ja tenim aquí, fixeu-vos, un títol. Si faig per aquí també puc canviar-ho des d'aquí. He fet aquí una errada, no hi veig, quasi. Productes per categoria, perfecte. Ja té un títol. Fixeu-vos, tiro cap allà, si l'agafo, faig cap aquí, l'agafo, tiro cap aquí. I en aquest cas aquí ja posem un títol, taula, productes per categoria. Què més podíem fer en aquest cas de l'objecte? Bueno, podem canviar totes les tipografies, tant dels títols com dels valors, i en aquest cas diré, doncs mira, que el títol me'l posi en aquest cas amb calibrí, i jo m'agrada petitet, per tant el posaré a 10. Calibrí a 10. I ara el que faré serà dir-li que el fons, per exemple, sigui de color, doncs el text el vull de color blanc i el fons de color negre. Vale, ja m'agrada. Què més puc fer? Títol, fora. Valors predeterminats a l'estil. Bé, aquí en surt per defecte, que per defecte vol dir files alternes blanques amb aquest sombrejat de color gris. Jo personalment em quedo amb cap. Ara ho veureu, anem a comentar ràpidament cap, jo em quedaré en cap i seria jo que aplicaria un format. L'altra opció pot ser el mínim, que d'alguna manera fa les espatlla i queda aquesta línia amb aquest blau. Bueno, el gustos colores. Ara capçalarem negreta, o podem agafar, per exemple, files llampants en capçalarem negreta. Bueno, tot això es pot canviar. Ara aquí entrem amb gustos colores. A qui li agradi, genial. Si no, ho podeu fer vosaltres. Jo en aquest cas soc bastant minimalista, blancs, negres, colors, jo us vaig dir que feia servir alguns pastels en funció del món en el qual em puc arribar a trobar, també ho aplico, però d'entrada el que faré serà dir-li, escolta, mira, saps què? No en vull cap. No vull cap estil predeterminat. Ara, què més li direm? De la quadrícula? Bueno, no tocarem, podem treure les línies horitzontals, sí? Però les deixaré, sí? Fixeu-vos, les trec, hi ha les línies horitzontals, però les deixo en aquest sentit. Valors, vaig a canviar la tipologia, prefereixo calibrí, en aquest cas, prefereixo la lletra, la calibrí, aquí la tenim a 9, ja em va bé, sí? Petitet, treball bastant petit, fos un model que es veu molt petit i vale, calibrí a 10, fem-ho així a 10 i el color del text ja em va bé que sigui negre. Vale, doncs ja tinc els valors tal com ho vull. Què més canviaré? L'encapçalament de columna. Vinga, anem a posar d'un color grisós, amb un fondo també el mateix. Fixeu-vos que una cosa són els valors, que estan aquí, i l'altra és l'encapçalament de les columnes, el nom de les columnes, la capçalera. També canviarem a tipus calibrí, i en aquest cas li aplicaré el color negre de la lletra, i aplicaré un color de fons, un gris, per exemple. Fantàstic. Sí? Vale, què més podem aplicar? En els valors no aplicarem res més. El total, podríem fer canvis, ho deixaré de moment així. Després ja aprendrem a fer alguns canvis més concrets. De moment aquestes. Si hem canviat títol, canviem tipus de lletra. I fixeu-vos què vaig a fer ara. Ara si em preguntés, escolta'm, no vull saber quants n'hi ha de cada, perquè sé que tot això ho tinc bé, n'hi ha 397. Vull saber el tant per cent de productes de cada categoria.
Bueno, anem a mirar-ho. Vinc cap aquí, me'n vinc en aquest cas a la compilació i dic, mira, torno a seleccionar el producte APK, l'arrossego, faig botó a la dreta igual que abans, faig un recompte, en aquest cas faig un recompte diferent, no canviarà, sí? I ara, fixeu-vos què faig, botó de la dreta, ara que ho veieu ben clar, botó de la dreta, mostrar el valor com, punyeta, estic aquí al mig, mostrar el valor com percentatge del total general. Percentatge del total general. Clico aquí, ens esperem, vaig a canviar-li el nom, poso aquí TP, tant per cent, TP, de tant per cent, clico aquí mateix. Fixeu-vos com, si algú no s'ho creu que faci el càlcul, si dividiu 35 entre 397 us donarà 8,82, si dividiu 125 entre 397 us donarà 31,49, ja tinc el tant per cent de productes de cada categoria. Bé, no? Simplement amb un botó a la dreta, sí? Llavors, el que vaig a dir-li és que el tant per cent sí que el vull de color blau, en aquest cas. Com ho faré? Doncs li vaig a dir, mira, faig servir la propietat columna específica i vull que la columna específica, en aquest cas TP, vull aplicar-ho, únicament aplicarem el total, el 100% i els valors, no aplico la capçalera, ho vull el color de text amb color blau. El farem aquest blau ara, una mica raro. Si trobem un altre que ens agradi més, agafem aquest que és una mica més fort. Vale, ja està, agafem aquest. Doncs ja tinc aquí, en aquest cas, tiro enrere, fixeu-vos, el meu objecte taula, que fins i tot podíem posar un borde al costat de l'objecte, no? Que també ens pot quedar bé. Selecciono el meu objecte, el vinc aquí a format i teòricament això ho trobarem a mida i estil. Per aquí trobarem algun borde, segurament, ombra, a veure, vora visual. I dic borde també, vora visual, correcte, aquí ho tenim i aquí ho tenim. Aquí teniu l'objecte taula on hem aplicat una sèrie de propietats. Clar, jo els podria dir, va senyors, apliqueu aquest format a la taula de color. Clar, jo algú diu, home, ara que tinc que anar provant perquè no m'ho he apuntat, no tinc que anar mirant el vídeo que és aplicat. Fixeu-vos què faig. Com que aquest format ja m'agrada, el selecciono, li dic copia'm el format i automàticament l'aplico en aquesta altra taula. I fixeu-vos com ara ja tinc dues taules. Aquí també podem posar el mateix títol, perquè és exactament el mateix, però productes per color. Per tant, en aquest cas, aquí li faig, Ctrl+V, productes per color. A veure, aquí ho tenim. Per tant, fixeu-vos com no he tingut que agafar i tornar a aplicar tots els formats. En tenia un i aplicat, doncs com faríem amb un Word o amb un PowerPoint o un Excel, copiar format. Ja tinc aquesta segona taula amb el format de la primera i puc aplicar el mateix a subcategories. Selecciono això, copio-me el format, me l'apliques aquí, aquí li farem també un Ctrl+V, en aquest cas en vez de categoria posarem subcategoria, i aquí ho tenim. Ja tenim un altre objecte, sí, exactament les tres taules són idèntiques. Fixeu-vos també que puc canviar les dimensions dels meus objectes, ara el que haig de fer és jugar amb les dimensions, i ara m'ho posaré una sota l'altra, per exemple. Fixeu-vos que quan em poso una sota l'altra, clar, m'apareix una filera de formigues negres que em permet alinear els diferents objectes. Això ho podem fer més gran, que quedi maco, o no ens cal això tan gran, també potser és qüestió de jugar amb aquest així, aquest una mica més petit, no ens cal tan gran, aquest també podem fer exactament el mateix, i aquest també el posem aquí sota, com aquí ho tenim, fem això una mica més grandet, que quedi maco, després podem calcular el tant per cent si voleu de cada un d'ells, però bueno, aquí estaria bé calcular el tant per cent, ara li afegirem en un moment, però fixeu-vos com ho hem fet una vegada i a partir d'aquí hem copiat el format. Clar, si això ho faig ara amb la matriu, anem ja si ens en sortirà la matriu, me la poso aquí, la matriu, si cas, aquesta matriu la posem de punta a punta, allò que us deia, quan estic a la vora, pam, m'apareix aquesta filera de formigues que m'està indicant que està alineat. Vale, selecciono això d'aquí, faig un copiar formato, a veure què passa. Ah, mira, sembla que sí que m'ha canviat coses, no? Tot i ser una matriu, em fa alguns canvis. Efectivament, em fa alguns, no tots. El tema està, ara ho veurem, faig un Ctrl+V, a productes per categoria, barra, fem-ho així, barra subcategoria. Vale, vinga. Què ha passat aquí? Quan tenim una matriu, tenim més propietats. Fixeu-vos, una mica perquè ho veieu. Sempre és interessant que us acostumeu a anar tancant les coses, sí? Ara ho veureu. Mireu, aquí, ara jo em vaig a posar ara aquí dalt, perquè és que m'estic molestant més que no per res. Aquí ho veurem. Mireu, quan jo selecciono la taula,
tinc quadrícula, valors, capçalera, columna, però quan selecciono una matriu, automàticament m'apareix capçalera de fila, subtotals de columna, subtotals de fila, o sigui, la taula és l'objecte més senzill i la matriu té més propietats que la taula. Per tant, podem veure algunes propietats més. Per exemple, algú podria dir, escolta'm, David, veig que bicicletes, les categories, podem fer alguna cosa amb elles, podem mirar-ho, a veure què podem fer. Fixeu-vos que tenim aquí total general, total... Mira, no, farem una cosa. Us ho deixo com a exercici. Sí? Si de cas, ho acabo d'explicar, fem una cosa, anem a fer un petit exercici. Ara si ens en sortim. A veure, el tinc per aquí, una miqueta, si tot va bé, podré fer copy-paste ràpidament, sí? I és el següent. És una matriu, fixeu-vos. Vinc cap aquí, ara, això no ho hem comentat, faig una pàgina nova, pàgina 1, pàgina 2, sí? En aquest cas, si cas la pàgina 1, anem a posar 0,1 productes, així ja ho tindrem batejat, 0,1 productes, i ara el que farem serà el següent. Productes. Vinga, me'n vaig a pàgina 2 i vull aquesta matriu. Faig un Ctrl+C, a veure si em surt a la primera i no hi ha res que em falli, a veure... Va, no m'ha sortit a la primera. Fixeu-vos que em dóna error. Sí? Què està passant? Tinc alguna variable, sembla que és l'any d'alguna taula, que no es correspon amb el BI en el qual acabo de copiar d'un altre VectorWorks. Si no, sí que ens ha de funcionar, O sigui, a vegades tenim dos BIs que són idèntics, hem canviat el nom i passem d'un BI a l'altre. Llavors, jo ara vaig a mirar com solucionar aquesta incidència, que segurament serà que tinc alguna variable, ara ho veurem, mira, l'any, veus? L'any aquí té, en aquest curs té un sostenido, en el nostre cas no el té, però simplement jo canviant la variable, vinc cap aquí i trec, automàticament ja em funciona. Mireu, vull que mireu de fer aquest objecte. L'haig de posar bé, perquè el veieu molt clar, i ara el comentarem, quan haig de fer alguns comentaris. Vale, ja em va bé, així ja està bé. Vale. Comentaris del que vull que en feu. Mireu, aquí tenim, en aquest cas, tenim diverses coses, perquè tenim d'entrada, en un segon, és un tema de ventes. Per què sé que és un tema de ventes? Bueno, ja ho sabem, ho havíem parlat, jo tenia apuntat en un paper, 109 milions, ara ja podeu apuntar 109.809.274,20, és el total de les ventes de VectorWorks. I quina variable és aquesta? Bueno, doncs anem a veure, una mica perquè ho tingueu clar, és la variable que jo he anomenat import, en aquest cas importe, que és de la taula de ventes sales amount. Aquí ho veieu, si us hi fixeu, a la pantalla veieu que correspon a una variable de la taula de ventes, que la tenim, F-Sales, ventes, que es diu sales amount. Llavors, aquí tenim un tant per cent, que també serà alguna que acabem d'explicar, a l'any, el nom del mes, categoria, subcategoria. Bé, doncs, com ho veieu, fer aquest exercici? És una matriu, és el que acabem d'explicar, teniu categories, subcategories, la variable any, inicialment, després he vist que també hi havia mesos per allà, de moment poseu any, simplement, sí? Però fixeu-vos com ara, fins ara, en la pàgina 01 únicament estàvem tocant variables de la taula de productes. Ara, aquí ja hi ha un valor, que és l'any, que està a la taula de calendari, i després tenim les ventes. I fixeu-vos com ell, al haver-hi una relació al nostre model, al haver-hi una relació entre la taula de ventes i la taula calendari, és capaç de donar-nos les ventes per any. Sí? Aquesta és la gràcia del model, com que el model funciona, ell ens donarà les ventes per any. Si algú em digués, clar, David, però aquí també podies no tenir taula calendari i treure les ventes des de la data que tens a la taula de ventes. Sí, però si després aquí us afegeix un altre món, ja no us serviria aquest mètode vostre. Sempre hem de pensar què tenim i cap on anem. Sí? Que no se'ns quedi un model tancat. O sigui, a vegades el complicat és veure una porta. Per tant, sempre us diré que tingueu una taula calendari. No us ho compliqueu. Sempre tindrem una taula calendari. Sí? Bé, per tant, ara vull que intenteu fer aquest exercici. Sí? De moment, els anys, amb uns imports, un tant per cent, sí? I fixeu-vos, també us ho diré, que el tant per cent suma 100 a la diagonal. Sí? Si us hi fixeu, el tant per cent suma 100 a la diagonal. Vol dir que s'ha calculat els diferents tants per cent respecte al general de facturació, dels 109 milions. Després ho veurem que podem donar més opcions. Sí? Vale, jo tinc ara
van a ser, portem 30 minuts de formació, sí? Us deixo 5 minuts perquè ho feu. Vinga. Llavors vol dir que pareu el vídeo, feu l'exercici, perquè a la que torneu a donar play, jo ja haurà passat el temps i donaré la solució. Vinga. Paro jo també un moment el vídeo. Bé, ja han passat els 5 minuts, per mi ha estat un instant molt ràpid. Anem a corregir, anem a veure com podem fer de moment aquesta matriu que ens demanen. Bé, faré el següent. Faré una nova pàgina, jo la tinc molt clara, per tant la vaig eliminar, sí, o sigui, bueno, la deixo i després l'elimino. Ja em creieu, sí? Vaig a fer-la des de zero. Bé, jo l'estic veient en una altra pantalla, Vinga, a veure, què tenim aquí? Teníem subcategoria, primer munto l'objecte, no m'ho complico, primer anem a muntar l'objecte. Doncs vinga, teníem en aquest cas categoria, cap aquí, ho faig arrossegant en aquest cas, subcategoria, cap aquí, li vaig a indicar que és una matriu, fixeu-vos, ho faig des d'aquí ara, canvio l'ordre, en aquest cas, de subcategoria, ho poso com a fila, sí? Automàticament, fixeu-vos, després ho explicaré en calma, però amb aquest botó, clar, no vull anar fent clic, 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 aquí en tinc 4, però si en tingués 25, bueno, el que faig és clic aquest botó i automàticament tinc el desplegament, aquí ho tenim, de tot el que tinc de categories i subcategories de VentureWorks. Vale, vaig aprofitar, i tot i que és un tema de format, fixeu-vos que ara vaig barrejant coses, L'important és que tinguem clar cada cosa que anem fent i com ho anem fent. Ara dic, ostres, no vull tenir, en aquest cas, cap valor predeterminat, aquí em diu per defecte, cap, que jo us comentava, no en vull cap, vale? I ara què vaig a fer? Vaig a aplicar a l'any a columna, ja tinc l'any, fixeu-vos, ja tinc l'any, 2017, 2018, 19 i 20, i ara, senyors, l'únic que tinc que fer és, m'han dit que era de la taula de ventes, ens han comentat que era el sales amount, el de tindre per aquí, a veure, no el veig ara jo tampoc, ara, aquí, és aquest d'aquí, aquí el tinc, doncs l'apliquem, i senyors, si tot ha anat bé, a veure, l'he aplicat a columnes, perdó, a valors, ara, si tot ha anat bé, ja tinc aquí una matriu amb els 109 milions, per tant, d'entrada vaig bé. Si algú s'ha quedat amb l'imatge veurà que els valors coincideixen, els estic mirant així de reull i de moment, correcte. Però a més ens demanaven el tant per cent també. Bueno, cap problema, ja ens han dit que el tant per cent era una manera de visualitzar les dades. Sí? Per tant, fem el mateix que hem fet abans. Fixeu-vos com aquí també, a la jo aplicar el sales amount, directament he agafat la suma. Sí? Ens ho ha agafat per defecte, perquè entenc que és un valor numèric i automàticament aquell símbol li fa una operació. No m'ha calgut dir-li que fes la suma, sinó li puc indicar. Aprendrem a treure aquest sumatori i indicar-li nosaltres. Ja sabeu que m'agrada fer que sigui jo que controli les coses, no el sistema. Bé, doncs ara vaig afegir en aquest cas, ja tinc el sales amount, torno a fer exactament el mateix, sales amount. I algú diria, el tens 2 vegades, correcte, però en el segon li dic botó a dreta, mostrar el valor com, i fixeu-vos, tenim del total general, de columna o de fila. Però ens han dit abans de fer l'exercici, el 100% està a la diagonal, per tant correspon al percentatge del total general. Marco total general, vaig a canviar noms perquè si no, no es veu gens bé. Posem aquí tant per cent, abans, en aquest cas, en l'exercici posava tant per cent, i en aquest cas aquí posava import, però ho posarem en català, en aquest cas estem fent la formació en català, botó a la dreta, canvio el nom de l'element visual i posarem import. Import, fem-ho maco. Ja que hi estem, any, espero un segon, anar massa ràpid, any, categoria, sembla una xorrada, algú pot dir, què ha passat, que és ara això amb les majúscules? Sí, perquè el que no podeu fer és muntar un BI i ara posar una majúscula, l'altra minúscules, l'altra amb la primera majúscula més en minúscules, l'altra que... No, fem-ho bé les coses. El que us deia, hem de seguir unes pautes, estem com muntant una aplicació. Per tant, fem-ho bé. Que ho deixem pel final és un païssot, perquè ho has d'anar canviant tot, revisant-ho. Jo soc partidari a mida que vaig avançant, vaig intentant canviar les coses, que després igualment acabes fent una repassada general que no t'hagis deixat res, però d'entrada ho vaig fent directament. Per tant, aquí categoria i aquí subcategoria. Que avui no tinc el dia, amb el doble clic, punyeta, tancat. Vine massa ràpid i em surten 40.000 coses. Ara, canvia el nom, subcategoria. Vale. Bueno, ja m'agrada. Faig una mica més gran amb l'objecte. Vale. Oh, mira, tinc el signe diagonal. Si algú s'ha agat amb l'imatge, doncs s'assembla moltíssim
Sí? Ara l'únic que tinc, aquí ara veig que hi ha un tema de format, que veig amb color blau veig les columnes i amb un blau més fluix veig el que són els valors de les categories principals. A veure si trobem alguna cosa que ens pugui ajudar a fer això. Bé, d'entrada tot això ho trobem a format. O sigui, una mica el que us demanava, que us deia que féssiu un exercici anteriorment, que és jugar, sí? Després us l'acabaré de concretar, doncs és això, és anar mirant què passa en cada cas. Sí? Em vaig a format i dic, a veure, per aquí què tenim? Capçaleres de columna, vinga. En aquest cas vull posar el color de fons, vull posar aquest blau, el tercer. Vale, ja tinc aquí un color blau i el color del text el posaré amb negre perquè no és negre. Vale, ja tinc negre, color blau. I ara m'ho paro a pensar i dic, què passa si me'n vaig, en aquest cas, als subtotals de fila? Anem als subtotals de fila, que els subtotals de fila són aquests. Ara què tenim aquí? Subtotals de fila, i ara què podem fer? I aquí em diu, a veure, vaig a dir-li, per exemple, que em posi un color de fons d'un color més blau, més pastel, i dius, vale, ja ho tinc. Però clar, jo voldria, si us heu fixat en l'exercici que us estava plantejant, també l'etiqueta té de color blau. I aquí tinc una propietat que diu, aplico les etiquetes. Mira, perfecte. Sí? O sigui, si ara fes jo un paste de la imatge que us he passat abans, veuríeu que justament ho teniu així. Detall, el tipus de lletra. Vaig a canviar-ho perquè prefereixo que sigui una calibrí. Començo pels valors, sí? En aquest cas marco el calibrí per fer-ho tot exactament igual a 10, ja em va bé, i en aquest cas, si voleu, l'encapçalament de columnes també ho marco un calibrí, i finalment les capçaleres de fila també ho marco amb calibrí. Després veurem a l'últim dia com podem tot això fer-ho de manera que sigui més automàtic, sí? Dient-li al BI que el tipus de lletra, una mica com seria amb el Word, preparant-nos el BI personalitzat per la nostra manera de treballar, la nostra tipografia de lletra que ens agrada, o el tamany de la lletra, etc. Fantàstic, per tant, ara amb això ja tenim la primera part de l'exercici, la que us havia demanat. Clar, aquí ara jo tinc 2017, 2018, 2019, i ara em pregunto, 8 mesos, que puc demanar-li en aquesta matriu que pugui fer algun desplegament per mesos? Tinc els anys i vull un desplegament per mesos. Anem a provar-ho. I si ens passa pel cap i diem, ostres, ja que és una matriu, torno una altra vegada a la compilació, aquí podem posar més d'una variable, puc posar columnes més d'una variable. Anem a provar-ho, a veure. Aquí tinc any, i ara aquí vaig afegir, en aquest cas, nom del mes. Clico aquí, canvio un nom a mes, i algú pot dir, doncs no passa res perquè no m'apareix cap símbol més aquí dalt. Bueno, no passa res. Aquí m'apareix ara obtenció de detalls files, obtenció de detalls columnes. Ostres, això, quan no tenia el mes, no tenia aquesta diferenciació. Per tant, ara la tinc. Per tant, li puc dir, escolta'm, de les columnes, a la part superior, pots fer un desplegament? Ostres, sí, no? Sembla que ens ho ha fet. A veure, 2017, agost, desembre, juliol, novembre, octubre, setembre... Bueno, ens ho ha fet però d'aquella manera, perquè ens ho ha fet on tenim els mesos ordenats en ordre alfabètic. Clar, què li passa al BI? Ell no sap que la variable mes, per ell és una variable, sí? Té un ordre. Si jo us pregunto, quin és el primer mes de l'any? Em direu, el gener. I us preguntaré, com ho sabeu? I em direu, bueno, perquè és l'1. I el febrer, què és? Em direu, el segon mes de l'any. Per què és el segon mes de l'any? Bueno, perquè és el 2. Vale, doncs anem-li dir això al sistema. Anem-li dir, fixeu-vos que ell ens ho està ordenant de manera ascendent, com a abril, agost, desembre, per ordre alfabètic, però fixeu-vos que li dic, jo li dic, escolta'm, BI, perdó, el nom del mes, selecciono el nom del mes, vull que l'ordenis per la columna del mes. Repeteixo, selecciono el nom del mes i li dic, BI, el nom del mes, perdó, vull que me'l seleccionis per la variable mes. Clico aquí i automàticament, a veure si ens ho fa bé, mira, gener, ara no ho veiem ara aquí, ara gener, febrer, març, abril, ara sí que ens ho ha fet. Ens ha ordenat alfabèticament, mentida, alfabèticament no, per ordre, tal com volem nosaltres, els mesos, sí? De gener a desembre. I fixeu-vos com ara sí que tenim la nostra matriu on podem veure els mesos. Home, està molt bé això. Ara puc tornar a pujar, si ara estic a columnes, si jo pujo, torno a tindre els anys.
Sí? És bona aquesta, O sigui, hem de parlar d'aquest objecte, d'aquests botonets que tenim quan és una matriu, que també els teníem, productes, o sigui, no és que me'ls hagi tret de la màniga. Fixeu-vos que aquí, en aquesta matriu d'aquí, també tinc els botonets. El que passa que no en tinc tants, perquè la meva columna, o sigui, no té, en aquest cas no tinc ni columnes, però en aquest cas que tinc columnes, ell no té cap dubte en saber que això va per les files, perquè no té columnes. No té més una variable a la columna. En l'exercici que acabem de fer tenim dos variables a columna, llavors fa aparèixer com vols diferenciar-ho, files o columnes. Bé, per tant ja hem fet, en aquest cas, l'exercici que ens demanaven. Una matriu, sí, en el qual tenim el 100%, en aquest cas, el tant per cent de ventes de cada un dels productes respecte al total de productes. Un detall, sí? Vaig a fer així, vaig a posar, si cas, després tot això us ho posaré maco, ho faré part. Sí, dedicaré res, un cop acabi aquesta sessió, posaré 4 coses, però per fer-vos-ho maco, simplement, no perquè hi hagi cap contingut nou. Li posarem exercici, ja que ha sigut el primer que hem fet però fixeu-vos en un detall. El copio, ara vaig aplicar el que us he explicat abans. Botó a la dreta, duplica. Ja tinc exercici 1, vaig borrar-ho, exercici 1, en aquest cas, B. Vull que veieu el següent. Mireu, si jo faig, en comptes d'agafar, selecciono la meva matriu, i en comptes de fer servir que en el cas del tant per cent li dic botó a dreta, mostrar el valor com porcentaje de columna, fixeu-vos com ara, torno a canviar el nom, això ens ho farà sempre, és molt pesat amb això, torno a posar tant per cent, quan fem un canvi en el format, ell ens canvia el nom. Fixeu-vos que ara el 100%, sí, el tenim a cada columna, perquè l'hem dit per columnes. Però clar, també és correcte, perquè ara què m'està dient? M'està dient que, per exemple, en aquest cas, un que tingui més sentit, aquí ens està agafant, ens està agafant el 100%. Si, per exemple, aquí podria dir que a l'any 2018, de les ventes de l'any 2018, que són aquests 30, sí, fixeu-vos, aquest valor d'aquí, el 50,82, què m'està dient? M'està dient que del total de ventes de l'any 2018, que van ser aquests 30.516, el 50% va vindre de la venda de bicicletes de carretera. És correcta aquesta dada? És totalment correcta, perquè ho estem fent per la columna. En canvi, si jo li digués, fixeu-vos amb les bicicletes de carretera, ara canvio i li dic que ho vull per files, ara em tornarà a canviar el nom, torno a canviar el nom jo també, ara el tant per cent canviarà, però també canvia la informació. Ara m'està dient que de les bicicletes de carretera, sí, des que tenim vida o dades de Venture Gurs, a l'any 2018 van vendre un 35,34%, però no del total de ventes de l'any 2018, sinó del total de ventes de bicicletes de carretera. I quan li dèiem, com teníem al principi, si ens anem a l'exercici 1, en aquest cas, respecte al total de ventes de Venture Gurs d'aquests 4 anys, les bicicletes de carretera, en aquest cas, representen a l'any 2018 un 14,42. Fixeu-vos que les 3 dades són correctes. Una té en compte un tant per cent general, l'altra té en compte un tant per cent respecte a la columna i l'altra té en compte un tant per cent respecte a la fila. Però en els 3 casos són correctes les dades que estem donant. Tot es basa en dir què volem, què ens han demanat, quina dada volem donar. Sí? És el que us deia, sou vosaltres que decidiu quin quadre de comandament voleu donar. Per tant, heu de decidir quin tant per cent doneu. Normalment donem el general, a no ser que ens demanin, per una circumstància, un de concret. Llavors, ho canviem o ja veurem més endavant si podem jugar amb els objectes. Sí? Important aquest detall. Bé, vull continuar explicant alguns objectes més, sí? Abans de veure, perquè si no, no us podré posar els exercicis que vull que em feu. Llavors, hem explicat taules, aquí tenim taules, hem explicat matrius, sí? En aquest cas hem fet un primer exercici, aquí hem canviat el tant per cent. Anem al següent. Mireu, anem a fer una targeta. Una targeta és un element, un objecte, que em dona un valor. Vull 397. Fixeu-vos que si jo agafo producte PK i l'arrossego a la meva pantalla, automàticament ell per defecte m'ha donat una taula i jo li dic no vull una taula, vull ser una targeta. Una targeta és el 1, 2, 3. Clico aquí i em diu 397. Perfecte, ja sabem que tenim, i ho sabem, sabem que tenim 397 productes.
Si ara diguéssim, ostres, David, pots fer-ho amb clients? Sí. Si jo agafo els clients que no els hem tocat encara i dic, ara quants clients tenim? Anem a comptar la PK. Agafo PK, el porto cap aquí, deixo anar i em diu, anem-li dir que és una targeta, vinga, ho faré des d'aquí ara. Ho faig des d'aquí a l'ABC, sí, el veig, ara no el veuré jo. A veure, un segon, que ara, ostres, no el veig jo ara. Punyeta. Ostres, que bo. Ara l'he volgut fer des d'aquí. No, aquí. M'han posat la nova targeta. Ara ho veig que la vella no hi és, perquè la vella és ABC, hem posat la d'1, 2, 3. Bueno, és el mateix. Però ens fa lleig això, no m'agrada gens aquesta. Torno a aplicar-li jo a l'1, 2, 3, que és la targeta. Clar, després ho miraré, això. Em surt aquest 18,49.000, sí, està fet amb... Però vaig a canviar el format. Vaig dir, dona el número sencer, 18.000, què? Doncs vinga, anem a format, marco en aquest cas que el valor de la crida, que el valor del globo en castellà, no vull visualització automàtica, sinó que vull cap. Em diu 18.485. Fantàstic. Per tant, sabem... senyors, dada nova. 18.485 clients tenim a la nostra base de dades. AdventureWorks. Algú podria dir punt, després parlem del format del punt, però ara us faig jo la pregunta. Tinc 18.485 clients. Si jo agafo de clients FK, ara, aquí tinc clients PK, agafo clients FK, me'l poso aquí al costat i vaig a fer exactament el mateix. Vinc cap aquí i agafo targeta. En aquest cas tinc un recompte, però vaig a fer un canvi. Vaig a fer botó de dreta, recompte diferent. Aplico un recompte diferent. I ara canvio el format, en aquest cas agafaré el format d'aquest, faré un copiar formato i aplico copiar formato. I em surt 18.485. També, Fixeu-vos, un estic fent el recompte de la clau principal de clients, de la PK, i l'altre he fet un recompte diferent de la clau forània de la taula de ventes client FK. I em dona el mateix client. Per tant, què m'està dient això? Hem de saber interpretar les dades, O sigui, BI ens ajudarà, però hem de ser després nosaltres que hem d'interpretar les dades. Què m'està dient això? Ens està dient que tots els nostres clients, com a mínim, tenen una compra. Han comprat alguna cosa, sí? Si no, no sortirien els 18.485. O sigui, fixeu-vos, el que m'està donant, la informació que m'està donant això, després ho podem demostrar-ho, que tots els clients han comprat alguna cosa. I algú dirà, vols dir? No m'ho crec. Anem a mirar-ho, anem a fer el següent. Si això que us estic dient jo és correcte, no podrem llistar-ho, però sí que podríem fer el següent. Si jo agafo, per exemple, Customer, que són els clients, que tinc els diferents clients, vaig a desactivar-me el de la columna aquesta, com m'empipa això, capçaleres de columna, això, fora, aquí, vale. Aquí tinc els clients i m'hi puc dir, si en productes podria saber les ventes de cada producte, quant a categories, subcategories, també puc saber per clients, perquè el model m'ho permet. Doncs vinga, anem a agafar salts amunt i li anem a dir que ens doni el total per cada client. En aquest cas, aquí tenim els 109 milions. Sí? Clar, aquí no ho puc veure, però tots els clients tenen un valor. Ho farem més endavant, perquè algú podria dir, home, però jo vull saber si algun client no té, com ho puc saber-ho? Ho veurem més endavant aplicant una sèrie de propietats i algun filtre. Però, d'alguna manera, amb això, sí que us volia fer és, vaig a fer, a més, vaig a fer un canvi també interessant, ho vaig a convertir en matriu, normalment treballem més en matriu, i vaig afegir l'any, fixeu-vos, l'any a columna. I ara aquí tinc més informació, fixeu-vos. Aquí sé cada client, quin any m'ha arribat a comprar, si he comprat més d'un any. Després això ho podem complicar el que vulguem, però fixeu-vos com aquí hi ha clients, per exemple, així en trobo algun que digui així visualment, per exemple, aquest client, l'Abigail, sí, ens va comprar l'any 2017 i no ens ha tornat a comprar més. Si fem una campanya de màrqueting estaria bé avisar-la. Està clar que per fer això no podem fer-ho. Allò, vinga, anem a mirar, a comptar. No, hem de buscar algunes fórmules, amb DAX o alguna cosa, sí, que ens doni aquest llistat que volem, de clients que potser no ens han comprat en els últims 3 anys. Però podem saber-ho. Aquesta és la gràcia del BI. Creem objectes que ens permetin saber coses de la nostra empresa. Fixeu-vos com aquí tenim una matriu
sí, que ens determina en aquest cas l'import de cada un dels clients per anys. Sí, ja podem fer aquí el que vulguem, O sigui que jo podria fer això i dir, escolta, llavors tu, David, m'estàs dient que podríem agafar, per exemple, de les ventes, que teníem en aquest cas el territori, sí, el territori de la regió, poso aquí el territori de la regió, sí, aquí ho tenim, en aquest cas no sé qui m'ha agafat ara, una taula, que ens ha agafat, espera't que tinc seleccionat això, ara, un segon que desactivo, si no, vale, torno a fer el mateix, això cada vegada, això m'empipa, no m'agrada gens. Vale, aquí tinc unes regions, i ara fixeu-vos què vaig a fer el següent, vaig a convertir això en un afinador, em sembla que es diu que en català, ja, mai me'n recordo si és afinador o segmentador, ara us ho diré. Vinc cap aquí i li dic, mira, escolta'm, això posa-m'ho, en aquest cas, amb aquest d'aquí, que és un afinador en català, ho diu afinador. Clico afinador, i ara aquí, fixeu-vos que em surten com un check-in, i jo li puc dir, escolta'm, de totes les ventes dels 109 milions, quins clients són d'Austràlia? I ara em dona, doncs mira, són 10.650.000, i aquí els tens. M'ha filtrat els clients, les ventes, per Austràlia. I fixeu-vos també una cosa important, que quan jo he filtrat per Austràlia, han canviat el nombre de productes? No. Per què? Perquè no hi ha relació entre els clients i les compres i els productes en el meu model. Fixeu-vos que, per molt que jo hagi filtrat per Austràlia, que en aquest cas està aquí, a productes no li està aplicant. El nombre de clients tampoc no ha canviat. El que sí que ha canviat són els clients diferents que han comprat a Austràlia. Important aquest detall. Per tant, agafar l'APK o agafar la FK no és el mateix. Molt important. Fixeu-vos que en aquest cas, aquest afinador, vaig a fer el següent, una mica perquè ho veieu, desactivo de moment, tenim els 109 milions, i ara faig el següent, mireu, Ctrl+C, Ctrl+V, me'l porto cap aquí. Ara, aquest el que desactivo, també, desactivem, vale, i vaig a fer una altra vegada Ctrl+C, Ctrl+V, en tinc 3 d'iguals, però ara el que faré serà, aquest d'aquí, li vaig a dir que la configuració no sigui una llista vertical, sinó que sigui una peça. Fixeu-vos el que em fa, i aquest d'aquí li vaig a dir que a més de peça sigui un desplegable. O sigui, fixeu-vos com en aquest cas tinc 3 objectes, m'ho poso així, ara, perquè ho veiem tot ben clar, que són el mateix objecte, no té cap diferència, aquí, ara sí, fixeu-vos, el que passa que un, ho farem maco, ho farem així, ara, desactivo, o sigui, aquest d'aquí és una llista, aquest d'aquí puc seleccionar, no es veu, no queda clar, poso aquí al costat que es veurà molt més clar, aquest d'aquí m'apareix una llista i aquest m'apareix un mosaic, però tots fan el mateix, tots són afinadors, simplement hem canviat la configuració de l'afinador, una propietat que tenim aquí que és la configuració de l'afinador. Fixeu-vos, si vull saber a França, doncs mira, aquí tinc França, 1.811 clients tenim a França distribuïts entre aquestes anualitats. O sigui, França, podríem dir, si ara féssim un gràfic, veuríem que les ventes a França van anar molt bé l'any 2019, després van baixar, el 2017 podríem fer un gràfic general, sense entrar en client, de les ventes en aquest cas, en les diferents regions o territoris. Si fixeu-vos com ara, podem anar fent coses. De moment, ja tenim taules, matrius, targetes i afinadors. Sí? Bé, doncs amb això, que jo crec que sí, us faré que us espavileu una miqueta, sí, farem el següent. Mireu, us vaig a proposar 2 exercicis. Més o menys, jo penso que en 10 minuts cada exercici ho tindreu fet. Sí? O sigui, d'alguna manera, en 10 minuts cada exercici ho tindreu fet i el que farem serà, a la propera sessió, sí? Ens servirà per corregir aquests exercicis, els corregirem a classe, i els tindré quasi fets. Per tant, simplement us diré la solució que hauríem de fer. Sí? Intentaré anar per feina, però el format faré copy-paste o intentaré avançar-me per tal de que guanyem temps. Però es tracta que els intenteu fer, Si no els intenten fer no té sentit. Llavors, us els mostro per pantalla, si cas. Mireu, el primer que vull que em feu és aquest exercici. En aquest exercici, vaig tancant coses, que això no ens interessa. A veure, anem a pensar, què tenim en aquest primer exercici? Tenim número de productes, sí? El que passa que està segmentat per bicicletes, sí? I aquí tenim categories i subcategories. Aquí posa categories i són subcategories. Però hi ha un detall, que aquest d'aquí és selecció única. Busqueu dins d'aquests objectes, que en aquest cas sabem que són afinadors, algun que sigui selecció única. Sí?
al que marqueu selecció única, apareixerà un botó. Aquest no és selecció única perquè té el quadradet. Sí? Això de cerca ho trobareu en els 3 punts suspensius, que està aquí, cerca desactivat o activo cerca. Aquí, si us ho penseu i us ho mireu fredament, direu, bueno, és una matriu que té els colors número 80% com hem fet en l'altre exercici. Aquí tenim una imatge. Sí? Per insertar una imatge, vull que intenteu fer-ho vosaltres, anireu en aquest cas insereix i direu imatge. Intenteu insertar una imatge. Sí? Això també és una imatge, sí? La que més us agradi. En aquest cas no cal que siguin aquestes dues, que us faci més ràbia, sí? Però vull que intenteu guardar una imatge. Sí que us diré que el Power BI a nivell d'imatges el que fa és les incrusta, se les emporta. Si no, els hauríem de penjar en un servidor, posar una URL cap a aquest servidor, se'ns complica moltíssim més en aquest curs. Llavors el que farem serà simplement, vull que insertar imatge, les podeu tindre guardades en una carpeta i les inserteu, sigui un JPG, un PNG, un GIF, vosaltres mateixos, i la que més ràbia us faci, la que vulgueu. I després el tanto. En aquí vull que em feu aquesta taula dels productes on apareix model. Aquí ho deixo, però hi ha una sessió que quan muntem el model, justament valgui la redundància, us dic, aquesta variable no vull que la visualitzem, ja veurem en el seu moment per què ho faig. Alerta, sí? Ara que surt. Per tant, vull que em feu aquest exercici. El logo, si voleu agafar aquest Adventure Goals, com que hem agafat Adventure Goals, a la xarxa, si poseu en Google Adventure Goals, trobareu molts logos. És una imatge. Agafeu el que vulgueu, també. Sí? El que més ràbia us faci. I després vull que em feu aquest segon exercici. Aquest segon exercici és, ja us ho dic ara, això és targeta de diverses files. No ho he explicat. Us espavileu. Això és un afinador amb mosaic. Ho acabem de veure. Si mireu en el vídeo, quan hem fet regió, ho hem fet. Clients per regió. Això ho hem fet. Clients, és una taula, ho hem fet. Províncies, és una taula, ho hem fet. Poblacions, és una taula, ho hem fet. Mapa. Ai, això no ho hem fet, David. El mapa no ho hem fet. Però fixeu-vos que si jo agafo i selecciono, per exemple, aquesta població, automàticament el mapa em va a aquesta població, Vale. Simplement us diré el que heu de fer. És un objecte que és mapa, vull que feu servir l'objecte mapa, sí? Ja vam configurar els vostres BIs perquè funcionessin, en principi ha de funcionar, i ho fa automàticament. No us heu de preocupar molt del mapa, us ho farà automàticament en aquest cas. Sí? Simplement, en alguna propietat li heu de dir població. Sí? En alguna propietat li heu de dir població. Això és una imatge, això és una altra imatge, i això d'aquí us diré que és un quadre de text. Sí? Per tant, a veure com ho feu en aquest cas per insertar un quadre de text. El mateix que faríeu amb el Word, és el mateix. Bé, doncs m'agradaria que féssiu aquest exercici també, desactivo, o sigui que féssiu aquest primer exercici i aquest segon exercici. Segurament els tindreu penjats en un PDF, sí, per fer aquests dos exercicis. I ja que estem, ja que som, pel mateix preu, farem l'exercici 3, que aquest d'aquí és un afinador, que ja ho hem explicat, però un afinador amb dues variables, any i mensualitats. Però en el fons, si us ho pareu a pensar, marco aquest objecte, això que vol dir que si em vaig a compilació que tinc l'any i el nom del mes, simplement, i automàticament em fa aquesta estructura. I la resta, desactivo un moment, ja el teniu fet, perquè l'hem fet aquí, l'hem fet justament tots junts, l'exercici que he costat una estoneta per fer-lo. A partir d'aquí, dos vicis, les que més gràcies us facin, o poseu el que vulgueu, simplement a vegades vesteix una imatge, un moment donat pot vestir el nostre BI i pot quedar molt elegant, sí? Simplement, en aquest cas és a nivell formatiu. Per tant, senyors, 3 exercicis. Torno a mostrar-los a tots 3. Vull aquest exercici. Són targetes, en aquest cas màxim, mínim, promig. Mireu, botó de la dreta i no teniu gaires més opcions. Segon exercici. I tercer exercici. Aquests exercicis els corregirem a la propera sessió. Sí? Començaré a explicar, corregint aquests exercicis, els 10 primers 10-15 minuts. I després ja passarem a explicar els gràfics. Vull proposar un altre exercici que també corregiré a la següent sessió, que és el següent. Sí? L'explico de paraula, sí? I a partir d'aquí, ara com el fem. El tema és que
el Venture Wars va fer unes campanyes de màrqueting la Setmana Santa de l'any 2019 i la Setmana Santa de l'any 2020. Va fer unes campanyes de màrqueting. A més, l'any 2020 també va fer un dia sensible durant la Setmana Santa. Clar, quin problema tenim? Sabem que la Setmana Santa és mòbil, o sigui, no cauen les mateixes dates. No és el mateix fer una campanya de Nadal, que el Nadal sempre cauen les mateixes dates, que la Setmana Santa, que varia. Llavors, el responsable de Venture Wars ens diu, home, ja que heu fet un curs de BI, em podeu fer un BI en el qual jo pugui veure les diferències de ventes de la Setmana Santa del 2019 amb les diferents ventes de l'any 2020? Què heu de fer vosaltres? Modificar el model, sí? I si voleu i sabeu com, crear les diferents visualitzacions. Jo us mostro el que anem a buscar. Anem a buscar això, senyors, on veurem aquí les ventes de la Setmana Santa, aquí veurem les ventes de la Setmana Santa i la Setmana Santa del 2019 i del 2020, sí? Aquí veurem els clients amb l'import de ventes de la Setmana Santa del 2019 o del 2020. Els gràfics no, això no ho podem fer-ho, no m'ha explicat gràfics, però això és una taula, això és una taula i això és una matriu. Per tant, aquestes tres coses sí que les hem explicat. Per tant, sí que ho podeu fer-ho. L'únic que heu de pensar és com modifico un model perquè sigui capaç de controlar-me, permeteu-me, el món dels events. Sí? I amb això us estic donant una pista molt gran. Si mireu el vídeo i m'escolteu quan parlo de mons, direu, ostres, em sembla que ja sé per on va. I si algú em diu, ostres, David, però jo no sé les dates de la Setmana Santa del 2019 i del 2020, en pantalla les esteu veient. I si no, aneu a Sant Google i poseu Setmana Santa 2019-2020. A partir d'aquí, a veure com us ho munteu. Sí? Simplement, com modificar el model per tal de que siguem capaços de tindre aquest món dels events. Sí? Ho deixem aquí, senyors, sobretot aquests tres exercicis. Sé que aquesta sessió s'ha allargat més del compte, perquè clar, si porto una hora de gravació, us he deixat 5 minuts abans i ara us demano 20 minuts, és una sessió d'hora i mitja. Bueno, no passa res. Sí? Feu aquests exercicis i a la propera sessió els corregirem, modificarem el model de Setmana Santa i explicarem els gràfics. Fins la propera. Adeu.